Ara us explicaré un secret. Sempre que passejo pels museus de Terrassa, no em puc estar d'imaginar quin personatge podria ser en cada un d'ells. Són escenaris tan reals, tan ben conservats, que ja m'hi veig. Deu ser de formació professional. A la Seu d'Ègara, que és una joia de l'art dels primers cristians europeus, podria ser el bisbe Nebridi, que al segle VI va fer tant per construir aquesta gran seu episcopal. Seria, sens dubte, l'home més important d'aquestes contrades. Diria missa a Santa Maria, que llavors era una catedral immensa. Conversaria amb els feligresos a Sant Pere i homenatjaria els morts a Sant Miquel. Miraria orgullós aquests frescos únics del cristianisme medieval. Les històries que ara ens explica el cinema, abans les explicaven les parets de les esglésies. Aquí al castell Cartoixa de Vallparadís seria un cartoixà que no parla. Només faria vida contemplativa. Viuria al segle XV i em sentiria protegit per aquestes muralles. En el museu podreu conèixer com es vivia en aquella època i en totes les altres èpoques de la intensa història de la ciutat de Terrassa. A la Torre del Palau faria el paper d'un senyor feudal del segle XII. I des de dalt de tot, miraria els meus extensos dominis i em sentiria poderós de governar una terra tan rica. A la Casa Museu Alegre de Sagrera agafaria l'aire d'un ric burgès, d'un distingit empresari tèxtil. Parlaria amb els arquitectes modernistes dels seus projectes fascinants. Faria tots aquests papers. I sabeu què? No hauria d'anar gaire lluny per trobar vestuari. Al Museu Tèxtil hi tenen 130.000 peces des del segle I fins a l'actualitat. Testimonis de com era la vida en cada moment i de com el tèxtil va forjar la personalitat d'aquesta ciutat. Els teixits no parlen, però estudiant-los ens poden explicar moltes coses sobre la condició humana. Entreu als museus de Terrassa i trieu el vostre paper en la història.